que té un pressupost inusualment alt per al que es fa així, tinguen durades de 50 minuts. Almenys això m'ho han jurat a mi. Ara estan muntant, no sabem com acabarà la cosa, però jo crec que seran capítols de 50 minuts. De tota manera, aquest esquema, que és propi de les televisions generalistes, siguin d'àmbit nacional o autonòmic, crec que anirà modificant-se a mesura que intervinguen nous actors en la producció audiovisual. Ara mateix, ho han dit abans, Movistar es planteja entrar en producció, Netflix ha fet ja projectes, Amazon, Apple, en fi, moltes plataformes i empreses estan plantejant-se això. Si es vol coproduir amb elles, s'hauran d'ajustar, ens haurem d'ajustar a les productores espanyoles, les cadenes, els guionistes, als estàndards d'ells, no ells als nostres, en molts casos, pintorescos estàndards. I això crec que a la llarga serà beneficiós per a la televisió nacional. Tant de bo passàrem dels capítols de 70-80 minuts als capítols de 50 minuts com es fan a tots els països civilitzats. Tant de bo fèrem temporades més curtes, de 8, de 10, de 12 capítols màxim, i tant de bo entre una temporada i la següent hi haguera temps suficient per a preparar els continguts en profunditat. La nova televisió valenciana, que està sotmesa d'entrada a menys compromisos, estaria bé que començara no limitant-se a reproduir estructura i esquemes del passat, algunes de les quals, sense dubte, continuen funcionant, les sèries diàries és un exemple, sinó que al costat d'això apostara decididament per la modernitat, apostara decididament per recórrer els nous camins de la ficció televisiva. Per això fa falta temps per a preparar els projectes. En aquest moment potser és l'únic que tenim i m'agradaria molt que no començàrem amb una acceleració, amb un contrarrellotge que segurament seria molt perjudicial per als productes. Fan falta idees i talent, i això és una cosa que se suposa però que hem de demostrar-la, i fan falta recursos per a poder dur-les a la pantalla amb dignitat. I per això, com que els diners són sempre limitats, és necessari, absolutament necessari, coproduir. Però no coproduir qualsevol cosa. Coproduir sèries que interessen els espectadors. Coproduir sèries que dignifiquen la ficció i coproduir sèries que servisquen als professionals guionistes, actors, creadors, productors per a créixer. Moltes gràcies. Sí. Moltíssimes gràcies, Rodolf. En principi anem a deixar dues preguntes perquè anem passant el temps i si no els últims patiran. Per tant, si teniu alguna pregunta en el públic, alceu la mà. Vos demanem que se presenteu, perquè encara que ens coneguem molta gent, que digueu qui sou i on esteu i endavant. Qui s'anima? I si no, mentre a Pau li deixem per fer una paraula. Jo tinc molta curiositat per fer-te una pregunta, que ens contares un poc més breument el procés creatiu de la Catedral del Mar. Com entres en aquest projecte i quin ha estat el procés creatiu? Breument. Fa 4 anys, una productora per a la qual treballa amb certa assiduïtat havia adquirit els drets de la novel·la La Catedral del Mar, que ja era un best-seller en aquell moment, i me crida i me planteja que faça un estudi de possible adaptació de la sèrie. Faig l'estudi, sembla que el camí és interessant i m'encarreguen un pilot, el pilot del primer capítol. Escric el pilot, tot això, entre unes coses i altres, ocupa, diguem-ne, una temporada. Aleshores, la cosa es para perquè s'inicia el mecanisme d'intentar finançament, perquè és prou clar que la sèrie va ser una sèrie costosa. Aleshores, el segon any, em plantegen, anem a escriure guions. Busca guionistes de confiança i escriviu els guions. Jo cridé a Sergio Barrejón i Antonio Netti i escrivim els guions dels 6 capítols, que era el que originàriament tenia la sèrie.
els guions s'entreguen, fem les modificacions necessàries, eliminem batalles, eliminem coses que són molt complicades i passa el segon any. El tercer any la cosa es queda paralitzada perquè no hi ha finançament i comencen una sèrie de moviments curiosos. Me criden un dia i me diuen tenim possibilitat de coproduir amb una cadena alemanya, però els alemanys, el format que ells volen són 2 capítols de 90 minuts, és a dir, com 2 pel·lícules, 180 minuts. La sèrie en aquell moment tenia 6 capítols. Me diuen, pots fer una adaptació a 2 capítols? Jo vaig fer una adaptació de 2 capítols de 90 minuts, que se quedava la meitat de la sèrie fora, però bueno, és igual. Això no qualla i arriba un moment en esta tercera temporada en la que em diuen, fill meu, la sèrie se para però no tenim diners i tot el que hem invertit en escriptura de guions, en preparació, és diners que hem perdut i ahí se queda la història. Bueno, però uns mesos després, any 4, de sobte em criden, sí que va en marxa tot això, anem a fer i fem les últimes versions de guió. En el mes d'agost comença la gravació, s'acaba pràcticament després de Nadal i la sèrie que ha entrat ja a Netflix, ja s'ha aconseguit el finançament, la sèrie passa de 6 capítols a 8 capítols, de 50 minuts. Aleshores, això està en aquest moment, diguem-ne, muntant-se, però jo, com m'ho ha passat molt bé en aquesta sèrie, ha sigut un treball molt agradable i no hem patit, cosa rara en aquest ofici, doncs ja els he proposat a la productora, la possibilitat d'adaptar la segona part que acaba d'aparèixer. Jo, per si de cas, me l'he comprada, he fet un estudi d'adaptació, li l'he enviat a la productora, que en principi no li interessava, però quan he enviat el projecte